Benvinguts al Centre del Maristany, que és l'espai d'art contemporani municipal de Sant Cugat del Vallès. I avui tenim una activitat vinculada a l'exposició L'elogi de Malentès, que és una exposició, potser ja tothom i totes ja ho sabeu, una exposició de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació de Barcelona. I és una activitat que serà una lectura de poemes amb la Blanca Llum Vidal i acompanyada al violí de Sara Fontan. I res, deixar-vos amb l'Anna Crosas, que és la directora d'Arts Visuals de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació, que us adreçarà unes paraules i després us deixarem amb l'activitat. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Falten poquetes hores perquè es clausuri aquesta exposició, L'elogi del malentès. De fet, demà és l'últim dia, després de 2 anys d'itinerància per 8 municipis de la província de Barcelona, amb els visitants que hem d'acabar de recomptar d'aquí de Sant Cugat, ens sembla que seran prop de 8.000 els que hauran passat durant aquests 2 anys en aquesta exposició, que també ha estat travessada per una pandèmia. I això no ha estat menor com no ho ha estat amb les vides de tots nosaltres. Deixeu-me, per tant, que agraeixi breument a totes les persones que han participat, a la comissària, a la Joana Hurtado, a totes les artistes, als responsables del servei educatiu, als responsables de les empreses que la fan possible, a tots els tècnics municipals que han treballat per programar-la als seus municipis, a la Viviana Fuertes, coordinadora d'aquesta exposició, a tothom i molt especialment avui que estem aquí els tècnics de Sant Cugat per la seva complicitat. Realment treballar amb vosaltres sempre és molt fàcil i molt plaent. Podria explicar què fem des del programa d'Arts Visuals o què hem estat fent durant tots aquests 20 anys, formació per tècnics, exposicions itinerants, serveis educatius, etc. I també podria intentar explicar què és el que faré, per què ho fem tot això. Doncs despleguem totes aquestes accions per intentar contribuir al que es fa cada dia, cada mes, durant tot l'any en centres d'art com aquest, com el Centre d'Art Maristany de Sant Cugat, ni més ni menys. Intentar contribuir a que espais com aquest siguin propicis pel coneixement, per l'experiència, pel debat, per la confrontació, per l'atenció, pel joc, per tot el que vulgueu al voltant de l'art contemporani, que pensem que és això, un lloc propici perquè passin totes aquestes coses. L'elogi del malentès, comissariada, com us deia abans, per Joana Hurtado, intenta abordar el malentès com a quelcom positiu, com a quelcom que pot generar alguna cosa positiva. I ho fa amb obres que treballen diferents tipus de malentès, com poden ser les relacions personals, les relacions amoroses, el llenguatge, etcètera. No? I ens agrada que en totes les exposicions també hi hagi activitats vinculades que contribueixin a ampliar aquests temes, aquestes temàtiques. I ho fem convidant algunes de les artistes de l'exposició o d'altres professionals o artistes d'altres disciplines, com és el cas d'avui. És per això que també hem convidat a Blanca Llum Vidal, autora d'aquest poemari, Aquest amor que no és un, i a Sara Fontan, que han creat aquest petit espectacle on, com podreu veure, i de fet ens ho explicaran elles mateixes, també aborden aquest malentès generador de coses positives, si em permeteu aquesta simplificació. Per part nostra, res més. Gràcies a tothom i endavant Blanca Llum i Sara Fontan. Sí, molt bona tarda. Moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. També, Anna, per anar-nos convidant a tants llocs. La manera en què aquest llibre i aquest espectacle es relaciona amb el malentès, no? Que és una mica el concepte que travessa totes aquestes obres, és una mica curiosa, però sí que quan em van convidar li vaig estar donant voltes i sí que crec que té sentit. No? Jo avui llegiré un llibre que es diu Aquest amor que no és un,
que és un diàleg amb el Càntic dels Càntics. De fet, agafa doncs, la mateixa divisió estròfica del càntic, la mateixa estructura en 8 cants, però sí que vaig intentar desfer un malentès originari, que és curiós, totes les traduccions s'han dedicat a agafar l'original hebreu i anar determinant els pronoms. No? És a dir, coneixem el càntic com un amor entre Salomó i Sulamita, que és un amor entre dues persones, i de fet la traducció ho va indicant així, no? És a dir, ara parla ell, ara parla ella, ara parla el cor, no? Que és aquella doncs, veu externa, però l'original hebreu realment no fa això. És a dir, hi ha un devessall, no? Una torrentada de veus i uns pronoms barrejats, no? Hi ha jo, tu, ell, nosaltres, i de fet això ha fet que alguna de les interpretacions del càntic digui que potser no és només una història només de dos, no només hi ha Salomó i Sulamita, hi ha un pastor que d'alguna manera està relacionat, no? I a mi m'interessava això, doncs reprendre una mica aquesta idea de la barreja, no? I d'un altre tipus d'amor i de relació, no? I per tant, doncs, per això li vaig posar de títol aquest amor que no és u. I vinc avui amb la Sara Fontan, que ja anem fa temps que fem coses juntes. I això, amb tota aquesta estesa de pedals i amb el violí de la Sara. Que m'ompli de llengües el teu mot, que un cant teu canta més, que dica més. Quin cos teu més, teu meu, que és el cos meu. Un forat per on redir-me és el teu nom. Tots et volem, totes endins, agafa'm. Correm junts darrere teu, correm amics, correm gruanta. Obre l'estrella, tu. Obre l'estella i dumi dins. Farem nit, covarem l'ou, serem feliços. El teu amor em posa dos pins a la cuixa i se'n va. Per això s'enamoren, per això salomons i sulamites, per això salomons i sulamites. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra, soc ombra i desert, costella rompuda, soc pols que s'agleva. Soc roda, rodera, rodona, la ruca que rauca, la roca que rasca i del tot al revés, de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com paparra volguda es regala, content, una trampa. Els meus germans s'han enfadat. M'han dit apaga i jo he bufat, punyet amunt i el foc s'escampa. Digues on, d'hora baixa, llegeixes tan sol, que jo vaig, lletra torta, entre els fulls que no tinc i una pena que canta. Si tu no ho saps, o dona que crida, segueix el silenci que fa quan s'amaga i busca el seu mal vora el mal d'altre. A l'espelma de trenes d'espelma et comparo, amiga meva, que boniques les pigues que es perden, quina ferida els teus ulls amb els aubons que s'hi claven. El meu amor és un còdol que es trenca, que fa nit entre el tall de la cella. Mentre és a casa seu, estarrufat de mil nits i amb l'angoixa ben feta, la mar meva l'estima, l'ofega, l'estimba, l'ofega. És un bosc de garroba i d'ullastre i d'orquídia salvatge. I que n'ets d'infinit, amiga meva, i que n'ets d'escarpada. Ball i barall els teus ossos, i com les acreixes, amor, les teves lliçons i la teva mania. El nostre llit fa fer nit, les portes follia,
i les finestres. Escàndol. Jo, la ruda amarganta i un esbarç a poruga. Com una ortiga entre canvis, així la meva amiga entre amigues. Com una clau entre voltes, així el meu amat entre amats. Rarament vull la seva ombra, però quan m'hi arrapo, el seu fruit m'omple la boca i no hi ha lloc ni per dir fuig ni per dir torna. M'ha fet entrar en el seu bosc, m'ha portat el seu card i ara és com nostre. Deixeu-me els estels, cicatrius, la serena. Doneu-me les mans, que hi tinc fang, l'amor meu, l'alfabet, la figura. Em té la panxa a la panxa, les mans als genolls i em mossega les cames. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu, no feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Una veu, és ell que s'acosta, és ell que escull collir tempesta, és ell que han clus i amassant l'aura. A una gasela, el pinyol dels antics s'assembla a l'amat. És aquí, darrere la lletra, furgant entre línies, tocant-nos l'esmena. Parla i em diu, aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i salta, que aquí ens vigilen, que a l'altra banda hi ha una escala. La màgia es perd pels reguerols, el cant és petit, el temps no s'atura, les pedres són pedres, no hi dringa cap or, el misteri és en terra, estripat i per tots, revelen els ulls, contra miracle. Aixeca't, dimoni meu, amiga meva, i vola, ocella meva, escapa't dels daus, queda't només si no arreles. Deixa'm trascar-te, dóna'm llavors amb la llengua, escriu-me l'espina a l'os de la cua i narra'm arran, parrupa'm. Mossegueu-vos l'infern, emporteu-vos la dèria de tanta dalla i meravella. El meu estimat és d'enlloc i jo m'hi fic, a la terra esborbada que hi és, que no hi és, que... Quan vingui el bon temps perseguint la tempesta, torna, amic meu, tu que ets semblant a la febre que hi manta, a la pregunta que marca, el senyal de l'espasme. Que et semblant a la pregunta que marca i el senyal de l'espasme. Mossegueu-vos l'infern. Emporteu-vos la dèria de tanta dalla i meravella. Al llit, de nit, ens busco la cura i no hi és.
M'aixeco remota i el palmell de la mà un impossible té entranyes. Ens busco la cura i és lluny, però batega. Trobo les filles que ni neixen ni no. Aquella d'elit, que l'heu vista? Tan bon punt s'ha fuat, trobo aquell que fa boira. L'he agafat i no el deixaré anar fins que no se m'enroqui a la boca del fons. Descambuixada i que riu, la medusa contrària. Amigues del món, de la frontera, per les dones primeres, per la terra parint, us ho demano, no digueu. No feu ser pare el meu amor si no en té ganes. Què és això que es fa negre? Que ni és buit ni és invers? Que ni és ple que es perfila i que es perfila només quan deixa de veure's? Mireu, és el forat que ens estira. Missatges desfets l'enrevolten, memòries incertes l'habiten, i el mal de queixal i la glòria profana, tots hi reborxinen amb fúria. La ràbia xereca i la ràbia fecunda, la bèstia l'estesa i la romeva. L'amat s'ha jogut just al caire, fa figuretes de fang amb sorra fina i pou d'avena, fa escales pels nens, baldufes pels homes i un llibre per hom. Fa escales pels nens, baldufes pels homes i un llibre per hom. Fa rizomes, fa palanques, fa dragons, una pomera, un joc de daus i algun embut. Després ho barreja i fa una bola gegant que per fora és cruiada i per dins no se sap. Sortiu, sortiu, rebecs del món, contempleu com cavalca, agermanant-se amb el seny. Ell, que corda abraçada i malson, quimera i sentit, solitud i tensó, i que repinya l'orpada. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra. I que em vens d'inexacta, amiga meva, que em vens de baldera. T'agafo i t'esmunys i una amplada redoble. La teva set no s'atura. Amolla a principi i etziba que no, que només s'hi replica. Allà on neix el vent, allà hi tens el criteri i un resquitx de mesura. Expressament t'exageres, tant t'exageres que ni t'entems. Als llavis hi tens una pau remoguda, i a la boca un ocell de les feixugues. Una tempesta anticipada, la teva cara que pensa, cruixidera de brasa i timbals, la teva cara que calla. Matussera i esbelta és la dansa, un teatre indecís, un dibuix a l'arena. A vegades s'estremeix amb el pacte, a vegades és nus, a vegades és d'aire, però mai no aparenta, tens clara la veu. Quan el sol es desplomi i els ulls facin lloc a la nit, buscaré el monstre petit pels camins de les mores. Tot a tu ets desconcert, amiga meva, i fas llunyana la música. Vine amb mi des d'on vulguis, sageta de foc, vine de l'alga, des de la platja pelada, des del mur de la bala i de la pedra que manca, des del cau dels mostels, des del puput i la calma. M'has travessat des del mig, germana doble, ànima fura. Te m'has enclavat pels racons i pel centre, i amb l'equívoc ben dit, te'n vas i fas via.
quina esfondrada conèixer-te, germana sol, ànima meva, quina rampa voler-ho, i embullar-te els cabells i entendre't la pell, i anar del crani a la templa i del coll a l'albada, i embullar-te els cabells i entendre't la pell, i anar del crani a la templa i del coll a l'albada. El teu melic és un com per quedar-s'hi, ànima sol, ànima meva, a la llengua hi tens vesc i carculles, l'anafra s'hi esclou, jaspiada i morena. Ets una plana curulla, germana doble, ànima fura, ets el secret que s'esbomba i la masia ocupada. Per les teves escales hi ha escamots de dimònies amb la rialla insurrecta, falenes en zel, contraverins, guerrilles de peixes indemnes, volcans provocats i miralls cap endins i anuncis maldestres. O tràfic de mel, de ballarins arrencats, d'estremoni estrafet, de mal temsada. Desperta, que la bruixa, veniu, calors d'escloses, que s'escampi l'estiu pel món i la bolla, que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'embestida. Que el meu amor s'aproximi a la flama i s'atreveixi a vetllar l'embestida. Entrat a la causa de l'heure, quària meva, espurna meva. Esportello l'ametlla i busco l'ungüent. Em bec el birranci, m'envio el pa sec, li dic visca la gata i llegeixo el mal dit. Toqueu, companys, taqueu. Embafeu-vos d'amor i amb amor esmosseu-vos. S'amatança la son, la sinestèsia es desperta, la mà del meu amic com una festa saura. Obre'm, batalla meva, antiga meva, irada meva, tu, la lliberta, que tinc els noms escampats i la contrada dispersa. Fugen els punts de la recta, les paral·leles reculen, el cos geomètric no ha previst ni la selva, ni el corc, ni el contraband de rosades. L'amic és invent, meridians, discontinu. Truca a la porta i jo la vull també a ella. M'aixeco i li obro i té els gossos a punt i el faig entrar per darrere. Animals violents d'una història feliç es revolquen convulsos. Voldria aclarir-li que la fulla és beneita, que és el mànec qui impera, que el que cega és la mà. Voldria mostrar-li l'estria i baratar-li la mula per la consciència d'un díctic, però tira pel dret i em desencaua i m'acubo. Volia estranyar-me del cos de la lletra, dels cossos fent cosa enrotllana, del llop de la mare, del pop que diu pare. Volia escapar-me i he topat amb els guardes del feu, tinyetes de llengua, vestals de vestals, carrabiners, amigues del món, de la frontera. Si trobeu la gasela, torneu-li al desert i digueu-li que és ella qui multiplica el combat i arrecera. I què té el teu antílop de baciot marinera? Beligerant giradissa, que té l'arrel tan extensa que és molt més que un amant, que amb tan poc significa. El meu amic fa triangle amb els dits i em talmuda la nit sense rito ni prec. Si el seu cap retorna la rosa, recupera ningú. En els seus rínxols
que devien remoure com insolenta glicina, com 5 llibres primers. Jo no hi era i naixia. I naixia. Jo no hi era i naixia. Els seus ulls són taringa d'insomnis i arrimats a la pèrdua són cristall, són alè. Les seves galtes resisteixen la culpa. Se la miren de prop, la vien a lloure. Els seus llavis arrenquen els nos de la creu i els arremoren per dins i els esbajoquen. Els seus braços tremolen segurs quan recullen el poll que no troba la lloca, que en té ben bé prou. En deixar que l'empaitin ho ha concebut des del ventre. Les seves cames van fent. És el vertigen qui corre. Apareix si se'n va i només torna en gerundi. Solidari amb l'origen incert, la seva boca desnia i desborda. Perquè mai res no serà nostre, va dir l'amic. Perquè mai res no serà nostre, va dir l'amic, i el nostre amor va dar-me el nostre amor com un gòlem. I aquest amor teu, tu que ves llumes, on s'encapota, on s'afuma, on es pon? Des d'on t'ho diu? Ell, l'antitroica rabínica, que és la peça que et falta i que sap ser venerada? Només sé que sé ser-li l'aresta que sabés a l'embat, l'aresta que en sap, que no en sap, d'engospar marinada. Només sé que es barata amb la brasa, la colgada a la cendra, i que comença. Viatge al poble dels horitzons repartits, viatge al poble dels refugis que es mouen, una flor que amb el poder no hi intima, una flor que s'esclafa per viure. Ets transparent com la fam, corolla meva, obstinada a allargar la caiguda i el part, ets resistent com l'oblit, com un mal pas, l'aigua barreja un clavell d'aire. Els teus ulls m'allargassen el dubte fins que una llum el detura, la del sol enfitat de l'alegria. Els teus cabells són l'avís. Serà bonic si es desfila. Les teves dents confirmen la brama. Amb tu es va la font sense càntir. Amb tu res no es guarda. Amb tu hi ha les mans. La cassoleta escardada. Una posada en abisme. La teva cara quan plora. Tanta petjada d'allò que no hi és, que s'amuntega i reclama, tanta petjada d'allò que es fa fent, la promesa, el sarau, la revolta. Tanta petjada t'indica, però una sola amargor, d'entre banc, d'entre forc, d'entre mig, t'anomena, i una sola ferida és ben teva. L'instant de l'espera, l'incís dels guions, el parèntesi. Qui és aquesta que escriu en veu alta, que surt banyada a l'hivern i que et retreu massa llana, que malmena l'essència, això sí, però que té fe i en fa divisa en l'ésser no ésser d'una flor aventurera? Baixo l'or que teníem per trampejar l'endemesa de l'ordre, per veure l'arbossa i xapar-la només. Aquesta llei la servem, xapar-la només si és vermella. Arruixat de la matriu, vaig néixer amb escull i ara escullo cargol per dir néixer. I ara escullo cargol per dir néixer. Per dir néixer.
ara escollo cargol per dir neix. Arruixat de la matriu, vaig néixer amb escull i ara escullo cargol per dir néixer. Concentra't i digues, suposada llumera en manifesta misèria, concentra't i digues on t'és el final si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Bressola't i digues on t'és l'evidència de l'alba, on t'és el verb absolut, on t'és la durada. Bressola't i digues on es desperta la força, on s'esgota el costum, on se separen jo i tu i per on es busquen. Bressola't i digues per què l'impossible et deslliura, per què la paraula et fa d'arca o l'és tota, per què es defensa la pàgina. Bressola't i digues qui eixampla el redol, qui posa en dubte la torre, qui és qui ajunta les aigües. Bressola't i digues com dius filferrat, com dius el contrari. Com dius, sempre viva. Bressola't i digues si vols el fantasma, si vols una màscara, un cap o en vols mil. Bressola't i digues, tu, que pareixes sentit, si aquella sola car dins la nit et diu té, et diu no, o et pregunta. A tu no, que no et feien els petons de dormida perquè no t'ensenyorissis. A tu te'ls feien desperta, i ara no calles ni caus, però tens la força tronada, i et desestufes aviat, i enyores molt, i plores ràpid, i escrius convençuda i no tant. Potser no has entès de què anava la muda, ni què vol dir l'altre repte. Potser has mal llegit aquesta cosa de l'entre, i aquesta flor que no és una, però escrius exposada i valenta amb un pal a la mà, que per salvar dos ocells atoparàs dues gates. No hi ha pronom per lligar-nos. Ens hem confiat a una nostra edat estrangera, a una nostra edat estrangera, però l'amor nostre diu teu i diu meu, amor meu, i ens contradiu i se'n riu de la inversió feta norma. Vine, amor meu, que escoltarem la proposta i la protesta. Contra l'ésser per a la mort, néixer dos cops. Contra el viure que mata,
escriure després i pel núvol. I que l'exili antiquíssim, oh rebrot meu, sigui bàlsam i no bandera. Serà des d'aquí que serem acusats d'insolents amb la casa, serà des d'allà que odolarem enfosquits i que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. Si ens haguéssim trobat molt abans, quan tu no sabies que del cor d'Oreneta ve un cel més difícil encara, quan jo no sabia que seria important la magrana i el qui tot d'una s'embarca i el que tot hora s'escup, si ens haguéssim buscat amb el rampell estacat i amb la plorera composta, si haguéssim vist que per molt de bessó la closca que porta té punxa, si no hagués vingut la distància tan senyora i real i tan franca, agafar el risc per les banyes, a recordar que pel cor tot hi passa. Qui són aquests que s'extirpen morralles i que liats per l'extrem tant de vora rodolen? Vaig encalçar-te esquifida fins allà on els defectes desbaraten confins i conforts i catifes. Confins i conforts i catifes. I a tu que et vaig veure jupit i escoltant l'home errant després d'una brega que no hi ha encaixada innocent, volies dir, en l'artifici dels homes. I a tu que primer et feia riure el meu crit insistent i tan magre, malsafoll i el progrés de sotzena, malseré una ciutat a la panxa. A tu després et sortien els ulls, un ull de patir i tot seguit la trinxera. Vosaltres amb una mena d'escrit que la llet negra qüestiona i la llet blanca, argument i prodigi, la llet blanca regira. Vosaltres amb una manera d'entrar-vos que mai no és una i que com a mínim és triple. Poca fusió, gota de mística. Poca fusió, gota de mística. Vosaltres, amb l'enderroc per ventura obligat i amb la via perplexa i els cossos concrets, vosaltres per què? Amb l'enrampada morada. Això era, i no era, amor meu, començar esgarrapats i trobar bon llogu al crepuscle i quedar fònics de córrer i un intent de l'anar. O descreure bastant, o descreure bastant, o tenir fe en un tros de gel a la boca per ficar l'altra boca i que demani més gel. Així de rodó, tan natural com passar gust del turment i benvolgudes la pífia i la llàgrima. Després el pessic, pic ballaric, se sofistica. La carta que val és el vençut i a l'Amazona, i si les files es tanquen és per compartir fins i tot un cabell. Oh, filla d'un dia poc trist, oh, tu amb la xicranda gelosa i, malgrat tot, trabucant el dolor per afillar-te l'escletxa. Llepa'm, llepa'm, llumí, la lluna del tall. Llepa'm i anem fins allà on tot es mou, fins allà on res no s'agafa, o s'agafa molt poc, camaleó i laberint, i una mica de tria. Així de rodó, tan natural com passar gust del turment i benvolgudes la pífia i la llàgrima. I si les files es tanquen és per compartir fins i tot un cabell. Soc roda, rodena, rodona, la ruca que rauca, la roca que rasca i del tot al revés,
de fer fora les pors. Soc qui les peix i les cria, qui com paparra volguda regala content una trampa. Soc blanca, gitana, soc mora, jueva, ameríndia, soc negra. I el nostre amor va d'arma, el nostre amor com un gòlem, com un gòlem. Serà des d'allà que serem acusats d'insolents en la casa. Serà des d'aquí que podrem ensumar-nos i fugir-nos per dins i fer una entrada a cavall i ser tan petits i parlar tan fluixet que farem molta nosa. Que farem molta nosa. Animals violents d'una història feliç es revolquen convulsos. Concentra't i digues, suposada llumera en manifesta misèria, on és el final, si ni crim ni naufragi han bastat per fer miques la nit. Gràcies. Sara Fontan. Gràcies.